Crec que tothom s'ha preguntat alguna vegada com funcionem o per què fem el que fem, o com a mínim, hem intentat entendre les coses que fa algú altre. La psicologia ens ajuda a acostar-nos-hi. Triar psicologia és triar varietat, ja que és un grau molt divers i complet. La psicologia ens ofereix entendre les bases del comportament humà des de les seves diferents perspectives i entorns, passant per la part biològica, clínica i la part social. Triar psicologia és endinsar-se en un món relativament nou en què tenim algunes certeses i molts reptes. Intentar entendre el comportament dels éssers humans és alhora complex i, per mi, d'allò més interessant d'aprendre. Estudiar psicologia, per tant, t'aporta coneixement, però a la vegada et convida a ampliar la teva visió del món i a créixer, professional i personalment. Per què fem les coses com les fem? Per què pensem les coses que pensem? Si t'has preguntat aquestes qüestions i t'interessa millorar el benestar de la gent, estudiar psicologia a la UAB et pot ajudar a assolir aquests objectius. El grau de psicologia és un dels més demandats perquè pots conèixer diferents perspectives que et seran útils per trobar la teva professió. Aconseguiràs formació en psicologia clínica i sanitària i també en d'altres àmbits com les organitzacions i els recursos humans, la intervenció psicosocial, l'educativa, l'esport o la neurociència. A l'Autònoma comptem amb un professional de qualitat, professional i que investiga en distints camps per aportar-te una formació actual i innovadora. A més, podràs triar entre diferents centres de pràctiques on coneixeràs la professió en un context real. També t'oferim la possibilitat de cursar assignatures en anglès a la facultat i també de realitzar estades a universitats estatals, europees i de fora d'Europa. Benvolguda futura psicòloga. Estàs a punt d'iniciar les teves primeres passes a la psicologia. Potser et guia el teu interès pel coneixement en general, potser et sedueix l'àmbit dels recursos humans o potser el teu interès és la psicologia clínica. Sigui quin sigui el teu camí, la UAB és un lloc excel·lent per començar a recórrer el teu camí personal. Potser d'aquí uns anys, després de passar per aquest campus i aquestes aules i després de preparar-te per l'examen PIR i la residència en psicologia clínica, et trobes davant d'un pacient i sents que tot el que has fet t'ha conduït fins a aquell instant. Potser aquest camí que encara es presenta llunyà s'està iniciant en aquest precís moment. Si és així, només em queda dir-te, benvinguda a la psicologia, benvinguda a la UAB.